Tot el món sap que qui no fa la vespra no fa la festa. I això precisament és el que han fet els veïns de Montortal. Arrecerats del fred de desembre en una carpa gegant, en la nit prèvia al dia de la Puríssima, els festers han organitzat un sopar de pa i porta que ha comptat amb la presència de l'alcalde, així com de diferents regidors de l'Ajuntament de l'Alcúdia. Després del cafè i el postre, un duet artístic ha amenitzat la vetllada amb el seu repertori més sonat. I aquí no s'ha pogut resistir a marcar-se més d'un ball. I és que l'ocasió així ho demanava. Este sopar és un dels actes que organitzen els festers des que recuperaren la tradició de celebrar els patrons locals. I és quan es començarem, que si per l'oratge de la Puríssima, a posar una carpa, fer la paella de gàlbies, fer xopes xiquets. Al matí següent, el dia gran de la Puríssima ha començat amb un vi d'honor que ha tingut lloc al centre social del poble. Molta gent de l'Alcúdia s'ha acostat a Montortal per compartir este dia de festa. Tenen la gràcia, tenen l'encant de reunir així també a tantíssims roscans que tenen el seu melic lligat a Montortal i gaudeixen, com no, de vindre tant en juliol per al Crist com en desembre per a la Puríssima a retrobar-se amb els seus arrels. A l'església que presideix la pedania s'ha celebrat una missa en honor a la patrona del Llogaret, un dia en què l'Església celebra el dogma de la Immaculada Concepció, el misteri segons el qual la Mare de Déu va ser concebuda lliure de pecat original. En finalitzar la cerimònia, els veïns han tret del temple les imatges religioses del Crist i la Puríssima, amb l'objectiu de realitzar una singular processó que ha recorregut el carrer principal de Montortal, el que vertebra el poble. I n'hi ha que valorar aquest esforç que fan durant tot l'any per a fer, ja no tan sols la festa de la Puríssima, sinó també en estiu la festa del Cristo. N'hi ha que recuperar les tradicions perdudes, n'hi ha que mantenir les que tenim i n'hi ha que dignificar les festes que són del poble. La marxa religiosa ha estat acompanyada per la música de la banda de l'Alcúdia. També s'han sentit les campanes per tot el terme, les quals han servit per anunciar que Montortal vivia el seu dia gran. I és que la Puríssima és una festa que arriba al cor dels que han nascut i viscut en este llogaret d'Horta. Tots els anys vinc a veure la festa i ho vivim a fondo, perquè és una festa que ha sigut molt bonica. Montortal ha estat sempre un poble d'acollida. Bé ho sap Jean-Pierre, d'origen francès però montortaler d'adopció, qui des de fa anys es va quedar enamorat del lloc. Com han viscut així els seus pares, entonces ha llesat una raïz que m'ha penetrat a mi. Estos dies de festa són, si més no, una manera de recordar els lligams que ens uneixen. Jo vaig començar a vindre a festejar en la dona així a Montortal fa quasi 40 anys. També serveixen per fer memòria de com ha canviat Montortal amb el pas dels anys. Entrava molt de vehícul per dins del poble, sempre podia haver alguna desgràcia, ha hagut algun accident, tot això s'ha anul·lat. O sigui, que s'han fet molta cosa, igual com una muntanyeta que tinguem al costat, que estava l'antic cementeri, tot allò s'ha netejat i s'ha plantat d'això. O sigui, que conforme dins de lo que se veu s'ha posat l'aigua, no n'hi havia canterillat, s'ha posat l'acanterillat. O sigui, s'han fet moltes coses. Una vegada acabada la processó i fetes les fotos per al record, a l'hora acordada, els cuiners de Gàlbis han servit la paella gegant que portaven preparant al llarg del matí. Durant el dinar de Xermanor, els més majors de Montortal han explicat anècdotes del passat i com es vivien abans les festes del poble. El marquès de Montortal va ser festero i el fill del senyoret també. I feien cordar per la nit i portaven els coets penjats en saquets d'aixòs de menjar, d'aixòs de tela. I li soltaren un coet al fill del senyoret i els coets
i se cremaren tots del bolso, i entre els coets que tiraven, i això el poble s'encenia.